conegudíssim també en el món de la pilota, Antonio Canana, conegut en el món de la pilota. Com estan les travesses avui? Les travesses tots volen rojos, no hi ha ningú que vulgui blau, de moment. Has vist moltes partides, a què es deu això, Antonio? Pues que creuen que estos tenen que guanyar, i això és. No hi ha més a un costat que a l'altre. Però no hi ha grans diferències. No, avui no, per mi no. En aquestes partides estan ben fetes totes. Pot haver algú que estigui un poc més fluix o el que siga, però normalment no. No, estan massa ben fetes. Pues esta és l'opinió d'Antonio, estan ben fetes, la qual cosa vol dir que, tot i que rojos sempre són el color que representa els favorits, en definitiva avui la cosa està molt equilibrada i, per tant, en principi, sobre el paper, hem de veure una partida molt disputada, arribant tots a prop de 60 punts. Molt bé, i ara anem a una cerimònia també tradicional en esta jornada inaugural del circuit Bancaixa. Al fons veig ahir ja que estan preparats tant Jaume com Asun. Efectivament, bueno, ho heu comentat adés i seria qüestió de tornar a repetir-ho, i és que esta sèrie que està oferint Radio Televisió Valenciana, l'Alqueria Blanca, té un grandíssim predicament, i especialment així, entre altres localitats. Al Genovés ha sigut, de fet, un esdeveniment social el fet que arriben avui dos dels seus protagonistes més indicats, que a més avui tenen l'oportunitat de fer la ferida d'honor. Parlem de Jaume i d'Asun en televisió, en definitiva, dos personatges que ja són treballadors per a tots nosaltres, ja que volem saludar ja, sobretot comencem per Nani, per Asun. Havies vist alguna vegada un trinquet així? Aixina no, pero bueno, al comenzar la serie sí que hemos asistido a varias partidas para meternos un poco en el tema. Del que también te habrá sorpresa, supuesto, será el rebut, la rebuda que ha obtingut así al Poble de Genovés. Impresionante, estoy encantada, porque la verdad que es de agradecer que la gente vea la serie y que tengamos estos recibimientos, es una pasada. I un símptoma de modernitat, comentaven també abans a Asun, i és que ja les dones estan incorporant també el trinquet, igual que esta revolució s'ha canviat de color, les dones també estan presents. Voy a animarme un día de estos, ya que Jaume está también metido en la historia, pues a ver si yo me animo, no estaría nada mal. Bueno, pues a continuar, Aixina, moltes gràcies, Asun. I els acompanyem a fer aquesta ferida d'honor fantàstica. Avui estan precisament tots pendents des d'ací, com dient, des del mateix trinquet. I contem així, a més, amb la presència de Miquel Valverà, de Jaume, que comentàvem per així pel poble que tens planta de pilotari, Jaume. Sí, tinc planta, però només planta. Ara em veuràs ferir i veuràs tu el que era de pilotari. Escolta, dels trinquets dels anys 60 que representeu en la sèrie, quin canvi, no?, un trinquet com este del Genovés. És que el canvi és el que és espectacular, no? Això és per al segle XX, no? Diguem que és un trinquet que en aquella època ningú s'haguera imaginat. El Jaume d'aquella època no s'haguera imaginat mai que el trinquet haguera pogut aplicar a este nivell, no? Això és el nivell digital i evoluciona igual que va, és igual que la TDT. Això cada dia va més i és un espectacle poder veure el trinquet a casa d'esta manera, no? Pues moltes gràcies, Jaume, perquè a més col·laboreu d'una manera decisiva en la vostra sèrie encara a fer més popular el joc de la pilota valenciana. Moltes gràcies. Pues anem a veure precisament com ara Jaume serà l'encarregat de fer aquesta ferida d'honor, un moment que per a molts és molt destacat en la partida d'avui, Josep Lluís. Anem a veure, Enrique, l'estil que té Jaume. Miquel Valverà. Sí. S'ha curat en salut, per si de cas, allà va. Bueno, ha sigut una ferida un poc llarga, però aquí està l'ovació del públic. Un poc més la tirada, està fort. Ha sigut una ferida conservadora, perquè no l'ha votat, ha preferit llançar allà. És d'agrair també el gest tant de Miquel Valverà com de Nani Jiménez d'acudir així i estar presents en aquesta festa de la pilota. Efectivament, te dic, Alfons ho ha comentat molt bé, ho ha dit molt bé, que el programa, el bé que està seguint en tota la comunitat, que és una sèrie que està un poc representant el que passava en aquesta època i que se'n recorden